Prenem la paraula i avui ho fem de la mà de Jovi Lozano Seser. Ell és periodista, escriptor i, sobretot, comunicador. Jovi, benvingut al programa. Moltes gràcies, benvingut. Podríem fer una entrevista de cada qüestió que tens, una com a periodista, una com a escriptor i una com a comunicador, però bueno, anem a fer una barreja i anem a parlar de tot un poc. Per a aquella gent que estiga mirant-nos, anem a parlar. Qui és Jovi Lozano Seser? Bé, doncs jo porto ara aproximadament en el món de les lletres uns 10 anys, poc dalt, poc baix, però podríem dir que del temps que porto precedís la tasca periodística, que la vaig encetar molt abans, i sense la tasca periodística jo no hauria pogut escriure, és a dir, jo tinc una manera d'escriure, de concebre la literatura molt periodística, i això va molt lligat també a l'actualitat sempre. Per tant, la meva obra per això he fet majoritàriament conte i se'm coneix més pel conte que per... Però ja dic que he estat molt present també en el món teatral perquè m'he dedicat a la gestió cultural durant pràcticament 14 anys i després he fet periodisme cultural entremig. Per tant, jo soc un perfil un poquet híbrid entre la literatura i el periodisme i podem dir que em considero més periodista cultural i dins la comunicació, com he portat un fum d'actes i de saraus tant a la Marina Alta com algunes coses ja també fora de la meva comarca, la veritat és que no he parat en torreta, no? Es pot dir. Un cul inquiet. Un cul inquiet. Tot i que vas treballar a l'antiga Ràdio Nou, és a dir, sí. Avui en dia el que portes és la gestió d'una ràdio municipal al teu poble, no? A Ondara. Sí. Curiosament va ser la primera feina que jo vaig tindre en acabar la meva carrera de comunicació. Vaig tindre l'oportunitat de fer ràdio, vaig tindre l'oportunitat de fer ràdio local i va ser el meu aprenentatge i pràcticament 20 anys després, en un nou destí, se me va tornar a oferir la possibilitat, va anar tot bé i vaig tornar a fer ràdio, que m'apetia després de tant de temps i per el tema del contacte quotidià amb la gent i sobretot amb el mitjà, no? Aquest mitjà immediat de la ràdio. Ja ho has dit tu, portes uns 10 anys en la part literària, però jo vaig afegir un titular, però vaig a que 10 anys, perquè així premis n'hi ha de tots els colors, treballs n'hi ha també per a un bagatge important, perquè tu ja en 2011 ja tens el Premi Ciutat de València. Sí, va ser el tercer llibre meu i va entrar per la porta gran en el Ciutat de València i va ser una gran sorpresa també perquè era la primera volta, crec, que el Ciutat de València el guanyava un llibre de contes, que no havia passat. També era un híbrid, no? Era un híbrid entre la narrativa curta i la novel·la, que el jurat ho va considerar així, i per a mi va ser, diguem, després dels 2 primers llibres que jo publicava, un era el Premi Soler i Estruc, Efectes secundaris, i després el debut meu, que va ser 6 contes i una novel·la incerta, ja dic que va ser en 3 anys seguits, vull dir que va ser molt intens. Jo també tenia la pretensió de que si alguna volta publicava, que fora l'editorial que m'ho oferira, és a dir, mai no buscava l'autoedició, volia que fora tot, diguem, entrar per la porta gran en el món literari i així va ser. També has ficat una pica, en este cas no en Flandes, sinó en Mallorca, en un premi. Sí, en el 2015 vaig guanyar el Premi Vila de Lloseta amb una novel·la que era molt valenciana, molt d'Alacant també, d'Alacant capital i del que és la mescla d'anglesos i d'estrangers en global que tenim dins la població alacantina. I va ser una novel·la que va agradar molt al Premi Vila de Lloseta i va guanyar, i aquesta novel·la va tindre molta entrada també a Barcelona, on vaig anar a signar a Sant Jordi, va per la segona edició i era una comèdia, era una obra molt fallera, que això s'ha de dir, que jo reivindique molt aquest gènere i aquesta visió tan valenciana de les coses, que és un costumisme que tenim i que l'hem d'explotar perquè és nostre. I evidentment, com bé estàs valorat tu i després és reafirmatiu, aquest cul inquiet
va acabar... per què no farem novel·la negra? Doncs anem a fer-la. I no és que la faci, damunt guanyes el Premi Alfons el Magnànim, amb pedres que han de ser remogudes. Sí, això va ser un altre regal, ja dic, va ser abans de la pandèmia. Jo ja he pres un descans des de l'anterior llibre i en aquest temps vaig llegir molta novel·la i molt de conte d'autors i d'autores de gènere negre, dels que han estat, diguem, conreant sobretot la intriga, el suspens, grandíssims autors i grans novel·les que a mi m'han colpit moltíssim i que m'han enriquit, i va néixer aquest recull que per a mi era inèdit en la meva obra, escriure sobre crims, i aquestes 8 històries les va guardonar l'Alfons el Magnànim, que crec que també era la primera volta que guardonaven contes. Normalment són novel·les el que es guardona en este premi, i tot això em va donar moltíssima, vull dir, em va alegrar moltíssim. És un llibre que no vaig poder promocionar tot el que hauria volgut perquè va vindre la pandèmia, però em va donar una felicitat immensa perquè era aconseguir una parcel·leta més, no?, del que jo reivindique del relat com a un gènere molt apte per al temps actual, per als nous temps, per a fer nous lectors també, que la generació digital està sempre en estímuls curts, i els contes jo crec que connecten bé amb això. Molt bé. Y como diría algún escritor famoso, pero aquí hemos venido a hablar de mi libro, ¿no? Després de maig, abans de l'estiu. És l'última novel·la que ha aconseguit el Premi Enric Valor de la Diputació d'Alacant 2021. Anem a parlar d'este llibre, d'esta novel·la. La polèmica també, parlarem un poc, no? Perquè si no n'hi ha gràcia, Però jo vull que comencem per parlar com naix després de maig abans de l'estiu. Jo podria dir que és una obra que no s'entendria sense el que hem viscut de la pandèmia, no? Jo em pilla la pandèmia en un moment també personal complicat i va ser un període de reflexió, sobretot per què escrivim, per què creem, per què fem les coses d'una determinada manera, no? Les persones que estem en l'àmbit cultural o de la creació. I jo, en una obra ja de 8 llibres, no havia tocat mai, per exemple, no se m'havia vingut a la ment escriure un llibre sobre el meu poble, no? I tot això t'ho planteges quan dius, si ningú escriu sobre les nostres coses, qui ho farà, no? Perquè l'empremta d'Enric Valor estava ahí, no? De reivindicar allò nostre, literaturitzar allò que som, no? I el llibre naix precisament en aquest temps de la pandèmia, que ens van quedar tot tancats. Jo necessitava narrar la meva versió dels fets, i va néixer una història que per a mi té molta màgia des del principi, com naix, aquest personatge d'Àngel Pons, i aquesta reivindicació del lloc de naixença de cada un. En aquest cas la protagonista, que torna al seu poble Ondara després de 40 anys vivint ací a València, treballant en sanitat, i torna per a refer-se, no? És una espècie de retorn als arrels, de retorn a allò que som, però és una novel·la molt particular perquè no s'assembla a res del que he fet abans, no? Cada llibre meu, la veritat, no s'assembla a l'anterior, i en aquest cas és una novel·la inèdita en la meva obra perquè és la volta que jo he sigut més, diguem, fidedigne a les meues arrels, a les coses que per a mi ens donen identitat, no només a mi, sinó a tots els valencians i valencianes, que és d'on naixem, qui som, no? Aquestes arrels. Per tant, la novel·la és un fet descriptiu, no? Del teu poble, on els carrers, els negocis i la gent prenen el protagonisme principal de la novel·la, no? És a dir, és una mena de treure Ondara al carrer. Sí, en part jo crec que és una reivindicació dels pobles valencians, perquè ja dic que quan el temps que jo he estat de jurats, per exemple, he estat de jurat en premis de novel·la, de contes, i veig que la gent del poble que siga d'un poble dels Ports o un poble del Baix Segura, tendeix a no gastar el topònim real d'on és, no? I això a mi em feia reflexionar, perquè dic, en altres literatures no passa això. Un nòrdic gasta el seu nom del poble i un autor dels Estats Units també. Veia que jo en els valencians hi ha un tema de l'autoestima que l'hem de treballar, en el sentit de que si ubiquem una obra nostra en un poble nostre, no és localista, sinó això és universal, perquè el que ocorre ahí és real. I jo volia donar-li aquesta versemblança a aquesta novel·la
per tant, els carrers que apareixen són els reals, la majoria dels personatges són reals, els locals són reals, per tant, la meva ficció guanyava un grau de realisme si jo apostava per aquesta visibilització, no? de les coses que jo visc i vivia en aquell moment en la pandèmia, no? Que estàvem confinats, podíem anar a comprar al cantó, com a molt no podies fugir. Per tant, podríem definir-la com una crònica de superació de la pandèmia? Sí, jo diria que és una crònica sí, seria una bona definició, perquè el llibre té moltes lectures. És un llibre que pot interpretar-se com un viatge al passat i de sanació de la protagonista, però evidentment també parla en clau col·lectiva, no? D'eixir endavant, passa el que passa. Les persones estem acostumades podem passar una guerra, podem passar fam. En el cas actual, el més crític que hem viscut va ser aquesta pandèmia, aquesta incertesa de no saber què anava a passar, i la protagonista en part es refà a si mateixa a través d'aquesta necessitat d'eixir endavant, de superar, de transcendir una realitat que no és la que ella creia que tindria, no? Per tant, tu te veus reflexat en el personatge d'Àngela Pons? D'alguna manera? Sí, hi ha molt de... Els autors, per molt que diguem, quan escrivim un llibre, això de quan diuen no soc jo, no, a veure, sempre hi ha una part nostra que es queda en l'obra. Qualsevol paregut en la realitat, o sigui, en el personatge és realitat. Jo dic que per molt que vull dir, jo vaig fer un treball previ perquè jo no havia tingut mai una protagonista femenina, jo em vaig treballar molt aquest arquetip i vaig aprofundir molt en això, però clar que sí, ens deixem budells de nostres dins dels personatges i si no posem una part nostra dins, per a mi no té raó de ser, no? Correcte. I bueno, anem un poc, perquè ja estem parlant. Quan un lector veu un llibre, el primer que veu és la portada. Després s'obre el llibre, veu un poc l'enquadernació, veu un poc la tipologia de lletra. De vegades la lletra menuda fugís, no? El lector va al menú, tal i qual. Estàs content de que el que has publicat, i parla'ns un poc de la portada? La portada és diguem, va ser també una part de la història del procés editorial màgic totalment, perquè és d'un artista local, de Toni Hortola, que és un il·lustrador del meu poble, i a part d'ell, però ell fa treballs a tot arreu perquè és dissenyador gràfic també, i em va al·lucinar que en una exposició d'ell, de retrats d'ell, i fa retrats en bolígraf, en llapis, vull dir, però li agrada el traç, va fer una exposició sobre persones que havien patit la Covid-19. I en aquesta exposició, que era precisament en ple període de pandèmia, en un lloc, en el campanar del meu poble, i quan vaig anar a veure aquesta mostra jo sol, pujar i veure un quadre en concret, em vaig quedar enamorat d'aquest rostre i vaig dir, és Àngels, és la protagonista del meu llibre. I quina és la sorpresa? Que quan jo li ho dic a ell, em diu, és que té collons la cosa, perquè l'únic personatge que no és real de tota la col·lecció és eixe. Tots els altres eren persones reals que ja he conegut, que li van inspirar els seus retrats. Per tant, al dir-me això, jo ja entrava en una fase i ja dic, això ja és massa, tant de misteri, no? I ahir vaig saber que ja des del principi d'aquest projecte, de com va ser escrita aquesta novel·la, hi ha una autenticitat, una sèrie de coses que són difícils d'explicar, no? I una d'elles és la coberta. La coberta jo tenia claríssima, això no m'havia passat mai. De fet, quasi totes les meves cobertes estan evidentment delegades en l'editorial i ells fan el que creuen convenient. Sí, així es vaig dir... A l'il·lustrador i tal. Així va ser al revés, així va ser... I els va encantar a Bromera i així va anar endavant la història. Correcte, cal dir que el llibre està publicat en Edicions Bromera, val? No estem parlant d'una editorial menor, estem parlant de més del meu poble. Va, I del teu poble. Anem a dir-ho. Gran poble, per cert, que estime molt. Correcte. Com tu has dit ara una frase que normalment no se sent ni en la tele ni a la ràdio, però vaig a repetir-la. Té collons la cosa, perquè l'acabes de dir. Sí.
té collons la cosa que el Premi Enric Valor de novel·la en valencià pues no comptarà amb un acte de lliurament a l'ús, no? Quina és la polèmica esta en la Diputació d'Alacant? Jo realment des de que naix aquesta història no he sabut exactament què passava, vull dir, vaig fer un comunicat perquè jo vaig insistir a l'organisme provincial, jo soc guanyador des de juny de 2022 i evidentment aquesta convocatòria acaba amb un lliurament en condicions d'un premi. Jo l'únic que reclamava era això, que es fera dins l'any en funció, segons diu la convocatòria, una convocatòria pública, que es fera un lliurament. Jo vaig veure que s'esgotava el plaç i no es feia, no? I jo vaig anar avisant. Aleshores, el que em va xocar més és que coincidint amb la fi de l'any se'm convoca un acte que no és un lliurament, no? I a partir d'ella va vindre tota aquesta controvèrsia que s'ha creat, en la que jo simplement el que deia és que quan es faça un acte de lliurament jo el recolliré, mentrestant un premi té valor si tu li dones, i aquest precisament Enric Valor, que és un autor molt nostre, que se li dona el mateix tracte que en l'altre premi que convoquen ells, que és el Premi Azorín. Per tant, jo no sé si és un error dels tècnics de la Diputació, si és un error d'agenda, però això no es va produir i aleshores jo no vaig recollir el premi. A partir d'ahir va començar tots els escarafalls que han eixit i la sensació és d'un comunicat meu, un comunicat de la Diputació. Jo l'únic que els haver agraït és que això no fa falta comunicats. Evidentment és un error d'agenda i l'han d'esmenar. El que passa és que ja s'esmenarà tard, no? A mi m'haver agradat que això es resolguera bé i no es va resoldre, però jo no tenia ganes, vull dir, jo no incidisc en la polèmica, jo estic molt agraït a la Diputació pel premi, jo el vaig rebre en agost, en cap moment jo anava a renunciar al premi perquè jo el premi està cobrat, vull dir, el premi me'l dona un jurat qualificat de la Universitat d'Alacant i després l'última fase és aquest lliurament, no? Però jo estic orgullós d'haver rebut el premi, la novel·la va fantàsticament, va per la segona edició, des de Nadal, i l'únic que m'haver agradat és que culminara d'alguna manera tota aquesta convocatòria amb el lliurament, que és el que a ells també els interessa, és un organisme que també posa diners ahí, no? Per tant, és un tema que jo encara no he arribat a entendre què ha passat. No ho acabo d'entendre, perquè jo he treballat en l'administració i en gestió cultural i el que t'interessa quan fas una despesa amb un premi d'aquestes característiques és la difusió. Per tant, ahir ha quedat un poc la cosa. I de moment ja dic, ara ja està l'altra convocatòria en marxa i suposa que pront ja donaran el premi del següent guanyador o guanyadora. I espero que sí que es faci un lliurament en condicions i que el que m'ha passat a mi siga d'alguna manera l'última anècdota del cas, perquè ja dic, jo ara recular ja no. Sí. Bé, però al final el que tu has esmentat per activa i per passiva és donar-li una dignitat a la figura d'Enric Valor que porta el seu nom i que, parafrasejant la paraula, té un valor que se li ha de donar, perquè si el que fem és no donar-li-lo, doncs de res valdrà que continuem convocant premis si fem aquestes qüestions. Clar. És que això és el problema. Jo no sé si simplement és un tema d'equilibri, de cooficialitat en l'organisme provincial entre valencià i castellà. A mi em pareix perfecte tot el que es fa en el Premi Azorín i el que vull que es faci el mateix en el Premi Enric Valor. L'Ajuntament de Castalla, que està governat pel mateix partit que la diputada, que és Ciudadanos, va fer unes declaracions l'altre dia recolzant-me, l'alcalde, i dient que tampoc entenia què havia passat perquè hi ha hagut un tema de dates. Per tant, jo li reiteré l'agraïment que l'home, com a alcalde de Castalla, que és el poble d'Enric Valor, reivindica la figura d'Enric Valor i tot el que aquest ajuntament està fent per el llegat d'un dels nostres autors més importants. És història pura dels valencians i jo espero que això torni la gala al poble de Castalla i que també aquesta casa museu que estan fent i tot el que està fent la càtedra Enric Valor a Alacant, a Castalla i a la Universitat d'Alacant i també en la província en general, tinga la consideració que toca, no? Ara que hem tingut els 100 anys de Joan Fuster i que, igual que Vicent Andrés Estellers, estan molt calats en la nostra cultura, en allò que som, Enric Valor i les seues rondalles són una part del nostre. Per tant, ja dic, jo ho vaig fer sobretot pel llegat d'Enric Valor, estic molt content que la família, fins i tot de l'escriptor, mostrarà suport i espero que el seu nom seguisca on toca estar, que és en el prestigi de les nostres lletres i dins del que és la memòria sentimental dels valencians i les valencianes, és a dir, que necessitem aquest reconeixement. Jo
era més per ell pràcticament que per mi. Jo em sent agraït i un acte més, un acte menys. Jo tinc una trajectòria amb més de 40 premis literaris, vull dir que lliuraments ha anat un fum, però que el premi més important que tinc de tots ells no tinguera lliurament és el que continua sense entendre. Correcte. Evidentment és un llibre escrit en pandèmia, és un llibre en el qual la pandèmia te dona temps per a poder escriure, per a poder llegir, per a poder pensar. Quant de temps està en el teu cap el llibre? El llibre va tindre una maduració, diguem, molt ràpida, però la llavor portava molt de temps ja pegant voltes. Jo quan m'agafa a escriure el llibre ja està escrit mentalment, això ho dia Truman Capote, que als 30 anys diu que tenia totes les novel·les dins del cap, i jo va tindre el germen des del naixement de la pandèmia, naix la idea, probablement com un antídot, no?, el que estàvem vivint a nivell creatiu, però jo és en 2021 quan agafa les regnes i dic, no, això ho he d'escriure i això li he de donar, i ahir és quan realment comença el procés d'escriptura i em vaig marcar també un timing, no?, per a acabar-la. Però sí, la llavor naix a finals de la segona onada o per ahir, dic, vull contar la meva versió d'això. Jo sempre, quan ve algun escriptor, sempre li pregunto per què el títol? Bé, el títol, això ho parlava en l'acte que he tingut abans de la Biblioteca Valenciana, el títol és per a mi és el factor potencial per a encetar-la. Si no tinc un títol potent no puc començar a escriure. I en aquest cas el nom és la manera més rebordonida possible de dir el mes de juny. És com una circumlòquia ahí per a no dir juny. I juny per a mi és el mes, així en tota la nostra geografia, els nostres termes canvien l'olor, arriba l'estiu i ja aquesta olor comença a fer més olor de flors que ja no de terra mullada, i fa olor de festa, que és el que dic jo. Per als pobles que tenen falles, que allí en la meva comarca també està Dénia, que és molt fallera, això és el temps de falles de març, no? Però per a pobles com el meu, que no tenen falles, això ho diguem de juny, perquè ja senten els coets, ja senten... Sant Joan, Sant Pere... Ja comença el meu poble té les festes del Crist i això, quan estàs passejant, veus els coets que ixen del poble enmig dels tarongers i dius, és que fa olor a festa, la pólvora. I aquesta sensació, aquest cuquet de juny és el que jo reivindico, l'hedonisme i la gana de viure. Això és el que vol dir la novel·la. Perfecte. El pròxim llibre, ja el tens en el cap? Estàs en ell? Què és el que vas a fer? Quan vaig acabar estava molt creatiu i ja van néixer dos novel·les que les tinc d'alguna manera alternades. No sé quina guanyarà ese tour de force, però sí, estava molt creatiu jo ese any i una de les dos seguirà i són dos novel·les molt especials. Suposo que la que s'acabe primer guanyarà la partida, no? Però sí, ja tinc coses entre mans i estic molt, molt animat i molt creatiu en aquest temps postpandèmic que ara hem encetat, que per a mi és un temps d'esperança. Molt bé. Te vaig a fer una pregunta que tal vegada no pugues contestar. T'has pensat a quin premi vols participar per saber què vas a guanyar? Sé que la presentaré algun premi perquè sempre ho he fet, no? Per a mi és el talismà, és que se sotmeta al criteri de professionals i que aquestes persones la jutgen. Em costa molt publicar sense haver passat pel premi. També dic que el premi és un incentiu que necessitem, no? Els autors no vivim d'això, jo visc d'una altra feina i el premi és un incentiu per a mi, sobretot per a justificar i legitimar l'obra, no? Correcte. I sí, ahir no tinc ni idea perquè hi ha un fum de premis, no? Però algun caurà aquesta convocatòria i provar sort, no? Almenys per veure com va la cosa. Molt bé. Jovi Lozano Seser, per a nosaltres el premi ha estat tindre't així al costat. Pues moltes gràcies a vosaltres, per mi és un plaer haver estat amb tu també, Miguel Ángel, per a mi és un plaer estar en el vostre mitjà
i agrair la difusió que feu de la nostra cultura, dels autors de casa nostra i aquest recolzament que feu a l'actualitat. Així que agrair jo també d'estar amb vosaltres avui. I a tots vostès dir-los que sí han conegut un poquet més a Jodi Lozano Seser, una persona que viu la literatura com si no n'hi hagueren premis. Va per tots.